continuació, en nom del subgrup de la CUP Crida Constituent, té la paraula el diputat Cala Riera. Gràcies, president. Bé, en primer lloc, volem fer palesa la nostra solidaritat amb els presos i preses polítiques, amb els exiliats i exiliades i amb totes les persones, totes, que pateixen repressió per la defensa dels drets socials, civils i polítics, incloses, i avui especialment incloses, les detingudes del 23 de setembre, objecte i víctima, sens dubte, del terrorisme d'Estat. Òbviament, i en conseqüència, hem de fer referència al context repressiu en l'inici d'aquesta nostra intervenció. Les detencions del 23 de setembre són el preàmbul de les sentències del Tribunal Suprem i volen generar por, a la vegada que criminalitzar la dissidència política, forçant la imposició del relat de la violència amb el discurs de l'odi i la fractura que Ciutadans avui ha presentat com a base del relat de l'Estat. Per cert, Ciutadans, que deuen estar en estat de xoc per la propera exhumació de Franco, i han hagut de recórrer fets dels anys 90 per intentar criminalitzar l'independentisme del present. Davant d'això, denunciem la fallida democràtica de l'Estat i també la feble reacció, ho hem de dir, de la Generalitat i dels partits del govern, que continuen nedant i guardant la roba, així com la complicitat amb la repressió o el silenci covard i còmplice de la resta de partits. Tanmateix, a nivell popular, la resposta a les sentències ja ha començat, fent palès que davant del terrorisme d'Estat, l'autoorganització popular, la mobilització social i la desobediència civil són el camí a seguir, sens dubte. Una referència molt ràpida al context global. Altres grups que m'han precedit ja ho han fet. Un context global de crisi econòmica, mediambiental i democràtica causada, cal subratllar-ho, per la globalització del capitalisme a escala planetària. Però parlem també del context de l'Estat espanyol, en què aquestes tres crisis globals s'hi afegeix la crisi territorial. El règim del 78 reacciona a la seva fragilitat amb regressió democràtica, repressió, polítiques antisocials i absència de solucions democràtiques al conflicte polític a Catalunya. Governi qui governi, després del 10 de novembre, serà més a la dreta, més d'acord amb l'IBEX 35 i la monarquia i amb més repressió. No es donen condicions pel diàleg i la negociació i l'Estat i el règim del 78 no ho permetrà mai, governi qui governi. La resolució del conflicte caldrà que sigui forçada i les institucions catalanes tenen una responsabilitat cabdal en crear les condicions per tal d'arribar a una fase resolutiva del conflicte i això cal fer-ho amb sobirania, en confrontació amb l'Estat i sent un mur a la defensa dels drets socials, civils i polítics. I ara passem a la situació política a Catalunya, marcada al nostre entendre per un govern que en aquests moments està més instal·lat en la perpetuació del marc autonòmic que no pas en trencar-lo. Mirin, senyors i senyores del govern, qui mana a Catalunya, la Guàrdia Civil o les institucions catalanes? Està clar que avui les institucions catalanes no són un mur democràtic que s'interposi entre la repressió i la ciutadania. I com es va demostrar als carrers la mateixa tarda del 23 de setembre, afirmem que davant la claudicació de les institucions l'alternativa és clara, poder popular. Tampoc són vostès un mur que defensi el poble de la precarietat i de la pobresa, que castiga més d'un terç de la nostra població i n'amenaça molta més en el context de la recessió econòmica que ens arriba, sense que el govern estigui avui blindant els serveis públics ni garantint els drets bàsics com l'habitatge ni redistribuint la riquesa amb unes polítiques fiscals justes i igualitàries. Un govern que no avança ni en l'àmbit nacional ni social, ni sobirania, ni autodeterminació, ni reversió de les desigualtats, ni apropiació pública de recursos bàsics i estratègics del país en mans privades. Un govern que protagonitza encara la repressió contra la protesta i la dissidència. Sembla, president, que els Mossos d'Esquadra no van fer gaire cas al seu discurs amb motiu de la nova promoció. Desnonaments, col·laboració amb la Guàrdia Civil el 23 de setembre davant les protestes populars a Sabadell,
Avui mateix un company de Vilanova ha estat detingut pels Mossos per haver protestat davant del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya contra l'empresonament de presos i preses polítiques o en les mobilitzacions del 30 de gener i del 21 de desembre. Però amb la Generalitat com a acusació particular demanant penes més altes que la mateixa Fiscalia. I mentrestant, Junts per Catalunya i Esquerra més preocupats pels seus interessos electorals i per les seves disputes de poder autonòmic, més que no pas per un projecte de país que encari amb fermesa els reptes nacionals i socials. I mentrestant, què ens proposen? Un govern de concentració? Un govern de concentració per seguir gestionant l'autonomia i la ficció de la negociació amb l'Estat o per a continuar amb les polítiques antisocials i la repressió? O un govern de concentració per a la ruptura democràtica amb l'Estat i exercir l'autodeterminació, per defensar els serveis públics i el territori, per defensar drets socials, civils i polítics per a tothom. Un pressupost. Un pressupost per a seguir obeint la troika i l'Estat, per a seguir privatitzant i venent el país, per a reproduir privilegis i desigualtats. També ens parlen d'enfortir les institucions. Enfortir les institucions per continuar obeint l'Estat i l'IBEX 35 o per a governar imposant-se als especuladors immobiliaris, aturar desnonaments i garantir el dret a l'habitatge. Institucions fortes per imposar-se als especuladors que malmeten el territori i agreugen la crisi climàtica, per imposar-se als mercats que volen privatitzar els serveis públics i els recursos i infraestructures del país, imposant-se a les empreses que precaritzin el treball i garantint un treball digne per a tothom, obeint l'Estat per defensar drets civils i polítics. No, cal desobeir l'Estat per defensar drets socials, civils i polítics per a tothom, quan és l'Estat qui els conculca. Volem institucions fortes per tot això o per tal de donar continuïtat al règim autonòmic i seguir baixant el cap davant de l'Estat? Mirin, nosaltres fem les nostres propostes. Nosaltres fem les nostres propostes davant la desorientació, davant de la paràlisi i davant del bloqueig de l'actual govern de la Generalitat. Fem propostes per sortir de l'atzucac. Plantegem una proposta política. L'única resposta política avui passa pel conflicte democràtic, un conflicte que s'ha d'expressar en molts diversos àmbits polítics, socials i institucionals. És l'única que pot portar endavant l'objectiu de l'autodeterminació, la independència i, doncs, la plena sobirania. En canvi, l'única resposta que alguns dibuixen com a resposta a les sentències passa per propostes tan buides, tacticistes i partidistes com d'una banda la formació d'un govern de concentració nacional de més o menys ampli espectre ideològic que garanteixi el reforçament de les institucions catalanes, que eviti una nova aplicació de l'article 155 i, de l'altra, un procés més o menys continuat de mobilització popular que pugui incloure l'exercici de la desobediència civil. D'acord amb aquest pla que alguns proposen, aquests dos aspectes, el reforçament institucional d'un costat i la mobilització i la desobediència civil per l'altre, no poden entrar en conflicte. I si ho fan, sempre es prioritzarà el reforçament institucional. Aquest pla posposa indefinidament qualsevol conflictivitat democràtica real en favor de l'exercici de l'autodeterminació. I això ho posposa en favor d'una acumulació de forces que pugui expressar-se bàsicament en el plànol electoral, i que la solució d'un referèndum pactat amb l'Estat espanyol acabi caent, com si fos per art de màgia, pel seu propi pes d'un acord amb les majories que puguin expressar-se a Catalunya i a la resta de l'Estat. Un camí que no porta enlloc. Aquest camí no portarà enlloc, els hi assegurem. És una via absolutament perduda. I vostè, president, ens ha fet un ampli llistat de tots els greuges de l'Estat, de tots els greuges que l'Estat comet en Catalunya, de totes les conculcacions de drets que l'Estat comet en Catalunya, que coneixem prou bé, malauradament també les patim, però davant de la crisi, davant de la desorientació de la situació política actual al país, el país necessita respostes i necessita propostes que siguin viables, que siguin eficaces i que siguin reals. I nosaltres fem la nostra proposta, esperem que l'escoltin amb atenció. Proposem un gran acord polític per l'autodeterminació, l'amnistia i els drets civils i polítics, que plegui tots els partits, grans agents polítics, econòmics, socials i culturals del país, al voltant de grans consensos sobre l'exercici de l'autodeterminació, l'amnistia i els drets fonamentals. No es tractaria d'un acord només entre independentistes, sinó un acord de forces democràtiques de tot signe polític sobre el dret a l'autodeterminació i també, entre altres coses, òbviament, sobre la independència.
Aquest gran acord polític i social de país hauria d'incloure els supòsits a partir dels quals el govern hauria d'assumir una proclamació republicana amb totes les seves conseqüències, amb el suport de tots els partits i agents polítics, econòmics, socials i culturals del país, així com el compromís d'assolir una resolució democràtica del conflicte amb o sense acord de l'Estat. En aquest recorregut, òbviament, no podem descartar tampoc la possibilitat de crear una institucionalitat provisional alternativa a l'autonòmica com un instrument de contrapoder democràtic a l'Estat. El desplegament d'una acció internacional concertada a nivell institucional, polític, econòmic, social i cultural, en defensa d'aquest gran acord polític per l'autodeterminació hauria de ser també un dels instruments fonamentals de l'acció política col·lectiva. En segon lloc, amnistia total, lligat a l'horitzó de l'autodeterminació i com a part indestriable del programa orientat al reconeixement i l'exercici d'aquest dret col·lectiu, la defensa d'una amnistia total que anul·li totes les causes judicials imposades contra persones que hagin estat processades, jutjades, detingudes o empresonades per defensar el dret a l'autodeterminació, que repari els danys causats a aquestes persones, a les seves famílies i als col·lectius dels quals formaven part, i que prevegui mesures en relació a tots els responsables de la repressió de drets fonamentals. I finalment, en tercer lloc, el replantejament pràcticament total de les prioritats polítiques, pressupostàries, econòmiques, socials, financeres, migratòries i ambientals, orientant les noves polítiques a combatre de front els privilegis i les desigualtats. Això només es podrà fer a través d'un pla de xoc que permeti socialitzar tots aquells habitatges que siguin necessaris per a garantir el dret a l'habitatge i eliminar fins als mínims possibles l'especulació amb aquest dret. També unificar, nacionalitzar, racionalitzar tots els centres i recursos educatius i sanitaris del país en sengles sistemes públics, únics, universals, gratuïts i de qualitat. Garantir la inversió pública en drets com la salut, l'educació, el treball i un entorn habitable a través d'una reforma radical del sistema fiscal que garanteixi un sistema efectiu i real de redistribució de la riquesa i també a través de la reducció al mínim possible de totes aquelles despeses previstes en cossos repressius i d'armament. Per què cal? Cal que l'independentisme lideri el canvi cap a una societat veritablement democràtica, justa, igualitària i solidària, a la vegada que plenament compromesa amb el planeta. L'esquerra independentista està a punt. I finalment, quina és la clau de volta de tot plegat? L'empoderament i autoorganització popular, per a garantir la força social necessària per forçar les institucions a un nou camí de defensa de drets i d'exercici de l'autodeterminació. Desobediència civil per a forçar la desobediència institucional. Confrontació per a crear les condicions internes i internacionals de resolució del conflicte. La fi de la repressió, la garantia de drets socials, civils i polítics i l'exercici efectiu de l'autodeterminació. Poder popular com a força principal per tal d'assolir la necessària, la imprescindible ruptura democràtica amb l'Estat, que és la clau que ens ha d'obrir el pany de la porta a l'autodeterminació, els drets socials, els drets civils i els drets polítics per a tothom als Països Catalans. Gràcies. Gràcies, diputat.